Hola, bones, benvinguts a un resum més dels directes de les cuines de Twitch. Avui vam fer una Royal de bolets. Una Royal és una crema, bàsicament és una crema però més cremosa encara, és com un quasi flan, bueno, és una crema densa per dir-ho d'una manera, però és molt fàcil de fer i està bona, a mi em va agradar molt. Vale, comencem posant una mica de mantega. És mantega d'ametlla. És mantega vegetal, no és margarina, és mantega d'ametlla, que no porta oli de palma. Posar la mantega d'ametlla, un raig d'oli i després vaig laminar uns quants allets i els vaig posar a saltar amb la mantega. Un cop la mantega s'ha fos, poso tots els alls a saltar i afegeixo tot trinxat ben petitó, un porro amb les seves fulles. Quan hi afegeixo el porro, abaixo un pèl al foc, el deixo a mig perquè es vagi putxant. Després vaig pelar 2 pastanagues i també vaig acabar de posar les fulles del porro i les 2 pastanagues, també talladetes ben petites, cap a dintre de l'olla. Que es vagin coent, que es vagin putxant. Deixem amb la tapa posada, ben barrejat i tapadet, que vagi fent. Vale, després agafem tots els bolets, us deixaré la llista d'ingredients estarà en els comentaris a baix. Així veureu més o menys la quantitat de bolets que vaig posar de cada. És un poti de bolets que a sota podreu veure els que hi havia de cada. I res, posem els bolets un cop així una mica trossejats, els posem a dintre l'olla i ho barregem bé i deixem que es vagi coent, que es vagi saltejant una mica. Vale, que hagin passat un parell de 3 de minuts, agafem aigua i cobrim fins just a cobrir. El que volem és que ens quedi una crema consistent, molt densa, o sigui que tampoc hi haurà molta aigua. Però bueno, si després la volguéssiu més líquida, és qüestió només d'afegir-hi aigua al final. Però bueno, per començar sempre va bé començar amb poca i anar veient com queda i després si encara se n'afegeix. Vale, ara aquí trinxo el tofu i lamino uns shiitakes i un xampinyó i ho saltejarem una mica, que això era l'acompanyament que hi vaig posar. Si és per decorar per sobre, bueno, per decorar, o jo ho vaig fer així a talls grossos. També es podria fer tot tallat petitonet i barrejat a dintre, que fossin com tropezones, com ell qui diu, saps? Que us les anéssiu trobant a dintre el tofu i els bolets saltejats. Vale, un cop els tinc a dintre la paella, polsim de sal, polsim de pebre i remenem que es vagi saltejant. Vale, quan ja han passat uns 20 minutets que ja hem afegit l'aigua, veieu que ja ha reduït i s'ha quedat amb tota l'aroma de la cocció. Pues és qüestió d'agafar un túrmix i trinxar-ho ben trinxat. I afegeixo, això és crema d'arròs, és com una crema de llet vegetal a base d'arròs, que seria com per substituir la crema d'arròs o la crema de coco. Mira, per variar una mica, està bé, aquesta crema d'arròs és bona. Vale, ara podríeu deixar-ho així, si us mola trobar-vos-hi grumollets, us podria deixar així tal qual. Però bueno, ja que fèiem la crema així i mola les cremes així finetes, la vaig colar. Vaig agafar el colador i la podríeu passar per un xino, com vulgueu. Però bueno, això ja és a gust del consumidor. I vaig ratllar una mica de nou moscada i ben remenat. Vale, per emplatar és agafar el bol, mira, veieu la textura que va agafar, això és el que us deia que és rotllo flam, que és el que seria la Royal. Pues res, per l'emplatat és el bol i després anem decorant amb el tofu i els bolets que hem saltejat. El que us deia, també ho podríeu trinxar tot de uets petits i barrejar-ho, barrejar tot per dintre i que fossin com tropezones. Posar una mica de sal gruixuda i ja està, llest per tastar-ho. Gent, bon profit! Merci per passar pel canal. Que bona! És espectacular, a més amb el shiitake
Queda molt bona, eh? Si us agraden els bolets i així, ho heu de provar perquè és una cremeta molt guai d'així de bolets i més amb els shiitakes saltejats a sobre que li donen aquell toc salat encara amb més umami. A mi em va agradar molt, la vaig trobar molt encertada i segurament la faré més sovint. Bueno, gent, merci per aguantar fins aquí la recepta d'avui i res, el de sempre. Ens anem veient per Twitch i us animo a passar que xerrem un rato pel xat i passem una estoneta divertida. Vinga, gent, vagi molt bé. Ciao, ciao.